L'entorn de la UAB és un entorn privilegiat, amb cents de graus, postgraus, doctorats, especialitzacions, màsters, etc. Multidisciplinària. En el segle que vivim, al segle XXI, la interdisciplinaritat és fonamental per treballar. Per tant, l'atractiu que té la Universitat Autònoma és que té una quantitat d'especialitzacions i de graus i de terrenys científics que atrauen a tothom i que poden donar sinergies que en el passat poder no els donaven. Aquí al Parc de Recerca on ens trobem hi ha un equip de persones que ens dediquem a facilitar la transferència de coneixement, posant en contacte tant les empreses com els departaments científics que estan treballant en diversos àmbits. Tots els àmbits que té la universitat estem implicats en posar-los en contacte amb les dues direccions. Aquest context d'interdisciplinaritat facilita molt el que les empreses puguin ampliar el seu ventall de coneixements i la universitat també pugui conèixer els reptes que té la societat en aquest moment per orientar millor la seva educació i la seva tasca d'investigació. Aquesta feina d'enllaç ens porta a fer moltes reunions, tallers, laboratoris i feines que també podem comptar amb aules i serveis que juntament amb el servei de congressos i esdeveniments poden ser complementaris. Per això, tant si sou membres de la comunitat de la Universitat Autònoma, com si sou exalumnes, com si sou membres d'una empresa i teniu a les mans un projecte en el qual tingui cabuda reunions i congressos tècnics científics, compteu amb el servei de congressos i esdeveniments de la Universitat Autònoma que us alleujaran aquesta feina, que no és pròpiament la vostra, i prestigiaran no tan sols la universitat, sinó també la vostra empresa a nivell nacional i internacional.